intel·lectual. Primer penses que no, que s'han equivocat, que no pot ser, i després, a poc, quan va passant el temps i vas llegint coses i vas veient que aquest tema de no sentir, de pensar que és sord, i tot això és el camí comú de molt d'aquests nens. Els pares de la Paula, als 2 mesos, ja van detectar que la seva filla tenia algunes dificultats de mobilitat. Tot i que els trets autistes de la Paula no són especialment severs, la nena pateix problemes de comunicació i relació social. La Paula van anar passant els anys, tenia molta hipotonia i diguéssim que el que eren els símptomes o els trets autistes quedaven una mica desdibuixats, no era el més important. El més important era la part física, l'equilibri. Ja no va caminar fins als 4 anys. Era molt evident que tenia un problema físic. No es veia tant que tingués un problema de comportament, perquè quan veus una cosa tan grossa l'altra no la trobes. Però quan la nena va anar millorant, va començar a parlar, va començar a anar a l'escola, llegia, escrivia, sabia parlar perfectament. Ara mateix, per exemple, està fent divisions, està fent quart de primària, però continuen havent problemes. Avui dia s'accepta que hi ha l'espectre autista, és a dir, que és com un espai de 3 dimensions en què cada nen que té un trastorn del desenvolupament es pot col·locar en aquest espai, i aquestes 3 dimensions és una dificultat en comunicar-se amb els altres, la segona seria una dificultat de llenguatge i la tercera seria uns interessos com molt inflexibles i molt limitats en unes àrees que no són... No és que siguin rares, però sí que és raro el que es limitin els interessos. Fins ara, l'autisme era un trastorn que afectava aproximadament a 1 de cada 1.000 nens. Avui en dia, aquesta xifra ha crescut a 3 de cada 1.000 infants. L'augment dels casos es deu en part als avenços en la detecció d'aquesta malaltia. Tot i això, les millores no s'han produït en el camp dels tractaments, on la sanitat espanyola no aporta alternatives a les teràpies tradicionals, basades únicament en treballar la part neurològica. La medicina espanyola, en general, té el coneixement d'autisme, però sobretot els neuropediatres i els neuròlegs, és a dir, tenen una visió de malaltia neurològica, els hi fan una sèrie de proves com són escàners, electroencefalogrames, però no contemplen la part biològica, és a dir, un cervell pot funcionar malament perquè no està ben nutrit, perquè li arriben tòxics cerebrals, perquè no està ben oxigenat, i això la medicina espanyola, la medicina tècnica actual, ho contempla molt poc. Que t'agrada molt? Aquí al parc, aquí te'n recordes, Pol, que et vas donar un cop al cap? Ens han dit un munt de tonteries, inclús especialistes del camp de la psicologia i de la psiquiatria. La veritat és que és una malaltia desconeguda per un percentatge elevadíssim de professionals, ja no sols de pares, sinó de professionals. Ens han arribat a dir un munt de tonteries, amb la qual cosa, durant molts anys no ha hagut cap tractament a fer. L'únic que ha hagut ha sigut tècniques psicològiques o conductuals, però tractament des del punt de vista mèdic o això, durant molts anys no va haver cap. Investigadors nord-americans treballen des de fa temps amb un tractament basat en l'aspecte biològic, posant l'èmfasi en la dieta de les persones que pateixen autisme. Els americans, que han pres la davantera amb aquesta investigació, sí tenen en compte que un nen autista té un sistema digestiu, té un sistema immunològic, té un sistema de detoxificació de tòxics, i que tot això pot influir moltíssim en el comportament, pot influir moltíssim en el cervell i com a conseqüència pot influir en el comportament. És a dir, que la persona que no està ben nutrida o que està intoxicada pot tenir un cervell intoxicat i com a conseqüència un comportament anòmal. Són un tipus de teràpies que normalment consisteixen en mirar el funcionament interior del cos i veure exactament com es pot anar millorant aquest funcionament, que consisteix en tenen uns dèficits d'unes vitamines, nutrients, oligoelements, que són àcids grassos, que quan això falla realment es produeix un trastorn generalitzat a l'organisme que fa que la ment no funcioni bé.
Como en el caso de la genética, también se considera que pueden haber alrededor de 20 factores distintos que pueden estar mal funcionando o pueden estar alterados, más que mal funcionando. Entonces, en la medida que estos 20 factores, alrededor de 20 factores, se puedan identificar, se puede hacer un plan de actuación que, mejorando su funcionamiento, ayude a la mejora fundamental del paciente. Uno de los temas importantes de esta aproximación a la problemática es que se basa en elementos muy básicos. No hay una utilización importante de medicinas, sino que hay utilización dirigida de principios activos. Si estamos hablando de ácidos grasos elementales y hay una deficiencia, lo que se le va es a dar un componente que sea un principio básico que el cuerpo pueda asimilar. La medicina actual no dona molta importància a la nutrició, és a dir, que l'alimentació considera que és una cosa una mica de cuiners i de dietistes i no li dona la importància que té, que és importantíssim. Però, esclar, una medicina que no dona importància a algo tan important com és la nutrició, l'absorció dels aliments, els nutrients, les vitamines, els oligoelements, que són bàsics, doncs no és d'estranyar que en malalties que ens consideren totalment neurològiques encara li doni menys importància. Com se pide el agua? Pídela. Sí, el braç. Aquí no, com se pide? Vam començar fa 3 anys a interessar-se pels tractaments biològics. Vam començar a trobar alguna informació sobretot del que és dieta sense gluten i caseïna i d'altres tractaments biològics. Això per internet i amb d'altres pares de l'associació que van anar descobrint coses d'aquestes. Vam començar amb el tractament aquest fa 2 anys. I portem 2 anys intentant fer totes aquestes proves. El resultat del tractament per nosaltres ha sigut positiu, però miracles no hi ha. La Paula ja fa un any i pico que està fent la dieta aquesta lliure de gluten i caseïna, perquè ja vam veure amb uns anàlisis que això no li sentava bé i hem vist alguns canvis, però encara hi ha moltes coses que voldríem millorar, tot això de la tossudesa aquesta que té tan exagerada, que ens preocupa molt, no? Llavors aquest senyor ens ha agradat molt el plantejament, no? Perquè jo li he preguntat, quina és la causa del trastorn de la Paula? I ell de fet no em diu, això segurament són moltes causes i no podem trobar-la, i molt menys així amb una ullada. Diu, però sí que podem mirar totes les coses que no estan funcionant bé, per exemple, el cicle de Krebs, la producció d'energia per part del cos, també una sèrie de transformacions d'uns aminoàcids amb uns altres. Sabem que per això fa falta certs minerals, falta magnesi, per això altre fa falta potser una sèrie d'enzimes o suplements nutricionals que poden ajudar. Lo que se hace cuando se trabaja con estos niños o con estas familias es ver en qué área del mundo de la bioquímico se presentan alteraciones significativas en el apartado de inmunidad, en el apartado de toxicidad de metales. Esas son las áreas más principales. Un nen tractat abans dels 3 anys amb aquestes noves metodologies o mètodes té moltíssimes possibilitats, moltíssimes, de normalitzar-se. A mesura que es va fent més gran de 3 anys, les probabilitats són menors. Però tots els pacients autistes o amb trastorns del desenvolupament o amb malaltia d'Alzheimer, fibromiàlgies, fatiga crònica, que s'enfoquin en aquesta visió nutricional, de tòxics acumulats, és a dir, amb un tractament biològic, poden tenir millores molt importants. 17. I la barbena quan és? 24.